El projecte CrossKick difon i posa en valor les comunitats energètiques com una peça clau en la transició energètica. Per fer-ho, s'ha dut a terme activitats al barri de Cerdanyola de Mataró, un barri amb fort teixit cultural i associatiu que lluita per no deixar cap família vulnerable fora de la transició energètica que està iniciant la capital del Maresme. Muntarem una instal·lació fotovoltaica de 100 kW a la coberta del pavelló de la pista. I aquests 100 kW es repartiran entre 100 famílies vulnerables de la zona. Esperem que la instal·lació estigui feta entre finals d'any i primers d'any. És un projecte en què participen Climate Kick, New European Bauhaus, l'Ajuntament de Mataró i nosaltres Ecoserveis. I el nostre rol ha estat de dinamitzar les sessions i els tallers que hem creat al barri. La primera activitat va ser el Belonging Fest, que vam fer als voltants d'octubre, i va ser un taller una mica creant un ambient festiu. Vam fer diferents tallers, un per famílies en què explicàvem el funcionament d'un fons solar, un altre en què explicàvem hàbits d'eficiència energètica a la llar, pràctiques i bones pràctiques per estalviar energia a casa, i un altre taller en què explicàvem els panells fotovoltaics. Nos están dando unas explicaciones de cómo el hacer ahorro energético para ser más sostenible, para tener para rebajar, que ahora es muy importante rebajar el consumo en los domicilios. Creo que es interesante saber qué aplicaciones podemos tener con la energía solar, cómo ahorrar. Y después vam comptar amb un dinamitzador que és actor professional especialitzat en parlar de canvi climàtic, que va organitzar un teatre per nens. En una altra d'aquestes activitats que vam fer al Centre Cívic de la Gatassa vam estar parlant d'autoconsum i el públic que va venir ens van fer preguntes molt concretes i dubtes que tenien sobre instal·lar autoconsum a casa, quina legislació hi ha, dubtes d'aquest estil, i els vam estar aclarint per ells. El Boosten, especialment, que va ser l'esdeveniment de tancament, va ser extremadament positiu perquè va venir moltíssima gent, la gent està molt interessada. Una de les conclusions a les que hem arribat durant l'esdeveniment és que aquests tallers es fan massa poc sovint, que el públic en general no té coneixement en general de l'autoconsum a Catalunya, de la importància que té, de que moltes vegades hi ha subvencions o hi ha incentius que faciliten molt la instal·lació d'autoconsum, i creiem que amb la nostra feina hem motivat a la gent del barri per començar comunitats energètiques amb els seus entorns.